Presentem Mediterrànies, d'Eduard Mira, 15 Premi d'Assaig de la Mancomunitat de la Ribera Alta que ha sigut publicat per Edicions Bromera. Eduard, benvingut. Gràcies. Mediterrània no, Mediterrànies. Sí, perquè no, diguem, hi ha com un fil conductor comú a tota la Mediterrània, o el Mediterrani, igual té, com dius, el mar i la mar. La mar és una miqueta més poètic, el mar, que és més geogràfic. Però Mediterrànies hi ha moltes. A mi una cosa que em cridava l'atenció quan jo vivia a Nàpols és que els peixos eren els mateixos que els nostres, però en proporció distinta. Vol dir que la mola de peix anava per un camí o un altre. O sigui, certament l'Egeu no és igual que la nostra Mediterrània. D'ahir el títol en plural. Què troba el lector dins d'aquestes Mediterrànies? Home, diguem, este llibre és fruit d'un llarg periple, o sigui, en el qual jo vaig començar a escriure sobre un tema semblant fa molts anys, diríem, allà als anys 90. Per això el subtítol crec que és important. Si ja parla de mites, si ja tots tenim un substracte mític, si en la Mediterrània el té. Si tu vas a qualsevol poble valencià, tindran molta més devoció a la Mare de Déu que es venera a una cova on raja l'aigua i creix un arbre sacre, un gidoner, un, diguem, un arbre de que són les deesses antigues de la fertilitat, i això ho trobes per tot arreu de la Mediterrània, un substrat matriarcal primigeni de deesses de la fecunditat, sobre el qual se sobreimposa una tribu de civilització. I encara que actualment vivim una societat moderna, som hereus d'un llarg periple. Un llarg periple que no és el, com diuen alguns, que hem conservat, jo que sé, llengües, cultures i vestimentes d'altres èpoques. Som una altra cosa, però crec que aquest substrat està ahí i que no és igual ser hereu d'una tradició que ens connecta amb l'Egeu i la Grècia clàssica que haver nascut, jo que sé, a Zamora, a Palència o a París. Això evidentment. Evidentment tu has viscut a Nàpols i no és el mateix. No, jo he viscut 15 anys fora d'Espanya i moltíssims anys fora de València. A banda també hi ha un viatge interior, suposa. Hi ha un viatge interior i a banda, diguem, això ho faig d'una manera molt conscient, hi ha coses que ja havia dit en èpoques anteriors i tal. Hi ha un viatge, tot viatge és un viatge interior, o sigui, diguem, és el que els alemanys diuen un Bildung, que és la construcció del propi jo a través d'un viatge. És el que deia Cavafis, o sigui, que era, no esperes trobar a Ítaca com anava Ulisses tornant a casa, un gran món, alguna cosa que esperaves. Amb el viatge ja tens prou. Ja el viatge en ell mateix és l'experiència que cerquem de tot el viatge. I este parla d'experiències pròpies, juntament amb lectures diverses. Al final, de fet, una espècie de relació ampla de llibres, lectures que podien haver tingut importància. Si les hagués posat totes, serien 20 pàgines, però no és el cas. Jo vaig viure un any a Nàpols, que són el Mediterrani junt amb l'Atlàntic, i hi ha una part dedicada a això. He viscut també a Flandes i el nostre segle XV, per exemple, és inintel·ligible sempre sense la connexió amb el nord d'Europa. Llavors hi ha parts que són íntimes, viscudes, i autobiogràfiques d'alguna manera. Mai es parla de forma autobiogràfica, diguem, utilitzes el que coneixes per a parlar d'altres coses. O sigui, i hi ha una part intimista i una part, hi ha una part una miqueta més pesada, potser, que és la part religiosa o mítica, el que deguem al nostre passat profund. Tota literatura és una manera de raonar, de reflexionar, de fer-se preguntes i de contestar-se a preguntes. Quines preguntes t'has fet i quines preguntes vols transmetre al lector en aquestes Mediterrànies? Home, la nostra terra fa temps que porta a preguntar-se qui som, el ubi sum, on que som, on anem i què serem. Llavors, diguem, realment, diguem, el nostre passat íntim i pregon, és important saber-ho per arribar al present. El què serem? Home, ja que, diguem, una volta, diguem, mires al total de la Mediterrània, cal, crec, reduir el punt de vista i veure què som ara. I certament hi ha una dicotomia
en la qual no és la primera volta que parla d'això, tant en valencià com en castellà com en anglès, sobre el que jo dic els pobles telúrics i els pobles aquàtics. O sigui, nosaltres som un poble aquàtic, Atenes, l'Atenes grega era un poble aquàtic, i aquàtic vol dir comunicacions, ports, interaccions. Hi ha pobles de terra endins, com és Castella, Sèrbia, és Polònia o Rússia. I és una altra història, i suposa, diguem, el determinisme geogràfic, el que la geografia d'alguna manera pauta, o sigui, no et fa pensar d'una manera o d'una altra, però sí et dona una base de partida a la manera de pensar. I no ha estat de moda fins no fa gaire, no fa massa, perquè partim en quants aspectes teòrics partim de l'il·lustració. O sigui, tot poble és igual que uns altres si donem les condicions adequades. Jo crec que no és igual, diguem, a veure el sol com s'alça des del cap de la nau que veure com es posa des del Finisterre. I això ha sigut menyspreat d'alguna manera per la sociologia, l'economia, etc., contemporània. I crec que és un moment de retrobar-ho i de que veure de que no és que la Mediterrània sigui un conjunt igual i harmònic, si no el llibre no es diria les Mediterrànies, sinó el Mediterrani, però que cada àrea té i que estem molt pautats per la geografia, certament. Tu has viscut a Flandes. Com se viu? I sobretot és una pregunta que parlem del moment actual. Què et sembla la visió que se té del sud i de la Mediterrània en aquest context d'Europa manat per Alemanya? Home, l'Alemanya actual, la meva dona és alemanya, l'Alemanya actual certament no és l'Alemanya. O sigui, quan parlem d'Alemanya o parlem de l'estat alemany actual, o si vols parlar, posem nom, Angela Merkel. La germanitat o la senyora Merkel, que sempre els alemanys són responsables, són com els romans al sud, són els que van dur la urbanitat a l'est d'Europa. No té res a veure el que fa la senyora Merkel. I jo he viscut a Flandes i estic contentíssim d'haver-ho fet, perquè Flandes és la cruïlla entre el nord i el sud. Per exemple, no es podia haver anat a Amèrica mai el Cristòfol Colom sense el comerç i les relacions entre Flandes i, per exemple, València. Qui diu València diu també Gènova, Venècia, etc. Només caves 2 metres a Bruixes, trobes ceràmiques blaves i daurades del segle XV valencià. Perquè Flandes era un magatzem hanseàtic, o sigui, de la gran confederació de ciutats mercantils alemanyes, i replegava tots els fluxos que venien des del golf de Finlàndia, des de Reval, que ara diuen Tallinn, i aquí es juntaven els que venien del sud. Aleshores, diguem, jo estic contentíssim d'haver viscut a Flandes, que és aquest punt d'encontre. Jo no sé per què els nostres historiadors de l'art sempre traten de trobar algun element italià en el nostre renaixement. El nostre segle XV és tardogòtic, no és renaixentista. Compraven els quadres de Flandes. El que li agradava a Alfons el Magnànim era Van der Weyden i Van Eyck. Diguem, i la llotja de València per a mi és superior a la Capella Pazzi de Florència. Aleshores, diguem, tenim un magnífic segle XV que és el moment en el qual el nord i el sud es junten a través de la política del Magnànim i tal. O sigui, diguem, Amèrica mai se podia haver anat sense València i sense Bruixes. O sigui, per poder anar a Amèrica tu necessitaves vaixells en vela quadra, que agafen els helicis i fan mar. Però necessitaves, diguem, la vela triangular o llatina de les caravel·les per a poder explorar. O sigui, només al segle XV, quan el nord i el sud d'Europa es junten o arriben a una cosa, la Santa Maria és alta tecnologia on el sud i el nord es junten. I això és el que volia intentar jo, que ho he intentat sempre al llarg del temps, és dir, el paper que juga València en aquesta relació entre el nord i el sud. Quan si tu vas al Museu Sant Piu V, o al Museu de Belles Arts de València, la nostra pintura és Valentino Flamenca. O sigui, llavors, diguem, es veu clarament eixa relació intensa. I això és el que d'alguna manera podíem retrobar.
que el sud i el nord d'alguna manera es retroben. De moment ens quedem en aquesta reflexió que has fet d'això Valentina Flamenc, però ens quedem en les Mediterrànies. Mediterrànies, un llibre per a reflexionar sobre la nostra mar, sobre la nostra cultura i sobre mites, paisatges, escenaris i memòries més enllà d'on mor el dia. Eduard Mira, un plaer haver parlat amb tu i molt d'èxit en aquest llibre. Gràcies per fer-nos estimar les Mediterrànies. I on mor el dia és per el sol es pon aquí. Sempre parlem de llevant. Per a tota la historiografia i la visió que des d'Europa es té de nosaltres, som una terra allà a l'ocàs, una terra gran ponent. Sí, però per a nosaltres el sol mor a Castella. Bueno, és que, diguem, això no diga, diguem, vosaltres mirem el Mediterrani des de Sicília, des del centre de la Mediterrània. O sigui, nosaltres diguem el xaloc, diguem el siroco, diguem el nostre, o sigui, els vents d'aquí estan pensats. Mistral és el vent que baixa dels Alps i arriba a Sicília pel nord, per nord-oest. Però aquí per nord-oest. Però aquí el Mistral s'arribaria per nord-est. Estem pensant la Mediterrània des de Sicília. I és hora de que la gent, diguem, la gent comuna, la gent de del carrer qui siga, recupera aquesta sensació de la Mediterrània com una sola cosa i certament diversa. Pues quedem en aquestes paraules i en aquest missatge. Mediterrànies, d'Eduard Mira. Moltes gràcies per compartir aquests minuts amb nosaltres. Encantat.